Mecatrònica, pels que no ho sabeu, és la integració de sistemes mecànics amb sistemes electrònics. Bé, primer us explicarem una mica els participants d'aquest projecte, perquè han sigut 10 centres de tot l'estat espanyol. Nosaltres, aquí a Olot, hem participat com a centre participant, però hi ha hagut 10 altres centres més. Per exemple, hi tenim el de Navarra, que era el de Peralta, que era el que coordinava. I després tenim, com veieu al mapa que us he posat, diferents instituts de diferents comunitats autònomes que han ajudat a fer possible aquest projecte. També tenim l'empresa que ens ha ajudat a realitzar tots aquests projectes, que ha sigut l'empresa Festo Pneumàtic. Tenim aquí els dos representants. Bé, els objectius d'aquest projecte es poden definir en quatre grans grups. Vale? El primer era crear una xarxa de centres, d'aquests 10 centres, vale? Que ens permeti una homogeneïtzació de la mecatrònica dins l'FP, vale? O sigui, diferents comunitats autònomes treballem a la mecatrònica, però ens interessava doncs, veure com les diferents comunitats autònomes treballen i quina és la seva especialitat i poder adquirir els seus coneixements. El segon objectiu, aquest era per l'institut, vale? És bastant important, és el de disposar de recursos tecnològics que s'adapuïn a la tecnologia actual que hi ha a la indústria. Perquè a nosaltres ens interessa que els nostres alumnes, quan surtin d'aquí, surtin preparats i hagin treballat amb la tecnologia que hi ha a la indústria actualment. Després, un altre objectiu important era formar el professor. No? El professor que impartim el cicle, doncs, a vegades ens trobem amb components nous que no tenim la capacitat de poder-los remenar. Vale? Doncs, també era important nosaltres adquirir una formació, vale, per després poder explicar als alumnes. Cal dir que aquesta formació ens l'ha subministrat Festo, ens va fer un curs durant tota una setmana on ens van explicar totes aquestes maquetes que ara més endavant us explicaré. I finalment, doncs, un altre de l'objectiu crec que important és generar una documentació didàctica per tal que qualsevol professor que vulgui impartir aquesta assignatura mecatrònica doncs tingui el material i les eines per poder-ho fer. Bé, l'equipament que hem adquirit, vale, són 5 estacions de producció modular, vale, que simulen 5 processos industrials que ens podríem trobar a la indústria. Cada estació d'aquestes pot funcionar independentment, vale? Però nosaltres el que farem aquí, com més endavant ho ensenyaré, és que les hem ajuntat per simular tota una cadena de producció.